Al punt de les 10 del matí, la tronada i les campanades han pregonat un any més que és Sant Andreu, el dia central de la Festa Major d'hivern, la que celebra el patró del nostre poble i que enguany ha destacat sobretot per ser la festa del retorn a una relativa normalitat prepandèmica. Feia exactament 2 anys que no es repetien les imatges que molts salvatans i salvatanes han pogut viure aquest 30 de novembre als carrers de la Selva. Pocs minuts abans de les 11 del matí, les autoritats municipals i representants de diferents entitats i associacions locals s'han congregat a la plaça de l'Ajuntament per emprendre la tradicional anada d'ofici fins a l'església parroquial. Al temple, mossèn Albert Fortuny ha concelebrat la tradicional missa major, acompanyat d'un centenar de feligresos, de l'escola Cantorum i de l'organista Josep Mateu. El reliquiari de Sant Andreu ha presidit en tot moment la cerimònia eucarística, que ha viscut el seu punt culminant amb el cant dels goigs al patró de la Selva i la benedicció de la peça. En concloure la missa i des de la plaça de Sant Andreu ha arrencat la cercavila del seguici festiu salvatà. Les mostres culturals han recuperat finalment els carrers i places i el color i la música han inundat de nou la festivitat. La comitiva festiva ha estat encapçalada pels elements de foc, amb els diables infantils i el diabló, i els han seguit una representació dels nanos de la selva, el nano Galderic, el rei Papet, els gegants centenaris, el tupí i la tupina, i les danses del municipi, amb el ball del patatuf, cercolets, bastons, valencianes i gitanes i els seus respectius acompanyaments musicals. Tancant la cercavila s'hi han pogut trobar les autoritats locals. Petits i grans han tornat a emocionar-se amb el seguici festiu, que ha recorregut els ponts, ha seguit pel Raval de Sant Rafel i ha entrat al nucli antic des de la plaça de la Palma, el carrer Peixateria i el carrer Major, fins a arribar al portal de Vall. A mesura que anaven arribant al portal de Vall, els grups han ofert la seva actuació de lluïment davant els centenars de persones que s'han aplegat a la plaça. Les gitanes de la Selva han aprofitat l'ocasió per presentar els seus àcids parlaments carregats d'humor i ironia i que han tingut diversos temes d'actualitat municipal com a teló de fons. L'actuació sardanista de la cobla principal de Tarragona al Portal de Vall ha donat per tancat el matí de Sant Andreu. Ja a la tarda, la cantada d'havaneres al Casal d'Avis amb l'agrupació Sons del Mar ha acabat de rodonir una jornada que també posa punt final a 4 dies de gresca amb cert regust, ara sí, de normalitat.